Habitacions amb joguines, mobiliari de dimensions reduïdes o lliteres per a massatges terapèutics. Tot en un espai colorit i lluminós per ajudar els infants en la seva etapa més important. És el nou centre de l'equip interdisciplinari de petita infància, que avui ha inaugurat la seva nova seu al districte de Ciutat Vella. Aquest espai, remodelat i equipat, suposa un pas endavant en un servei pioner a Barcelona. És un servei que ja porta 30 anys al districte, però estrenem aquest nou equipament i que ha sigut dissenyat per nosaltres i que bueno, reuneix totes les condicions que necessitem. Treballar en la infància amb discapacitat i de seguida, és a dir, entre 0 i 6 anys, que és la millor etapa per poder avançar el màxim possible en prevenció, que és una tasca importantíssima, i a més a més amb rehabilitació per poder dur a terme la màxima vida autònoma. Per a la detecció dels casos és fonamental la col·laboració de pediatres, escoles bressol i famílies. Per aquesta raó s'ha decidit mantenir l'ubicació de l'equipament al barri del Raval. S'ubica a la Plaça Folki Torres, no, on la possibilitat de que aquest equipament també surti del propi equipament i faci xarxa amb el, doncs amb el teixit comercial, amb el teixit veïnal, amb el teixit associatiu, tot el que està passant també a fora als carrers del Raval. L'any passat l'EIPI de Ciutat Vella va valorar, diagnosticar i tractar 264 casos, tots ells de forma individualitzada i en sessions de 45 minuts, un cop per setmana.